Bona tarda Saló Nàutic, bona tarda Barcelona, bona tarda a tothom. Reiniciem l'activitat de l'agenda de l'Àgora Port per aquesta tarda i ara tenim una panel on Barcelona realment, tal com hem anat dient durant al llarg d'aquest matí i d'aquests dies, està apostant fort per convertir-se en un gran epicentre europeu de l'economia blava i el creixement sostenible. L'any que ve, Barcelona acollirà la Conferència Mundial dels Oceans de l'ONU, un event que pretén trobar solucions basades en la ciència per aconseguir un oceà més sostenible. Estarà impulsat, entre d'altres, per la Fundació Barcelona Capital Nàutica. I ara el seu director, Ignasi Armengol, té a punt una taula de convidats per parlar-ne. Quan vulguis, Ignasi. Moltes gràcies, molt bona tarda. Gràcies, Joan, per la presentació. Per nosaltres és tot un orgull poder explicar què significarà per a la ciutat de Barcelona tenir aquest Congrés Mundial d'Oceanografia de la UNESCO a la ciutat de Barcelona el proper mes d'abril de l'any 24. M'acompanyen el Josep Lluís Pelegrí, oceanògraf de l'Institut de Ciències del Mar, i la Isabel Cacho, professora de la Universitat de Barcelona i catedràtica, que són dues persones que així d'entrada, després faré una presentació més àmplia, però formen part del comitè local que hem de preparar aquest congrés mundial i que per tant són l'enllaç des de les administracions per treballar el més important d'un congrés, que és el comitè de programes, i ells en formen part directament. Jo prefereixo ja passar-los la paraula i començarem amb la Isabel, que a més és professora i sobretot experta amb la variabilitat del canvi climàtic, i en aquest sentit li demanaria que ens expliqui la importància de tenir aquest Congrés Mundial a Barcelona, d'on neix, com es connecta també amb els altres grans esdeveniments des d'un punt de vista de ciència que s'han fet a Lisboa i es faran a París, i en aquest sentit, Isabel, sisplau, explica'ns-ho. Molt bé, moltes gràcies, Ignasi. Ens sentiu bé? Crec que sí, no? Se sent bé. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, jo intentaré contestar la teva pregunta i m'agradaria començar una mica perquè entengueu el context en el que s'enclava, o sigui, la situació que es genera amb aquesta dècada de l'oceà, no? M'agradaria, no sé si podeu col·locar la presentació. Molt bé. M'agradaria començar amb aquesta imatge en què podeu veure la immensitat de l'oceà. És una cosa que ja coneixem tots, però de vegades va bé tornar a mirar allò que coneixem, no? I podem veure aquesta immensitat, aquí el que podem veure en diferents colors, més groguents, més blaus, més blaus a vegades en l'oceà, sobretot verds, és clorofil·la, és la vida del planeta. Podem veure la vida a l'oceà i a terra. També podem veure canvis en l'ocupació de neu que s'indica a les estacions. Aquí estem veient la immensitat de l'oceà i la immensitat de l'activitat de la vida al planeta. I en aquest context s'emmarca aquesta dècada que està nombrada per la UNESCO, la dècada dels oceans, de l'oceà, que va començar des del 2020-2030. Què es vol amb aquesta dècada? Es vol, com s'ha comentat ja, es vol conèixer la ciència que tenim a l'abast per fer l'oceà que volem. Amb aquesta iniciativa, la UNESCO el que vol fer és posar en punt de mira aquest oceà per la rellevància que té a la vida i, per tant, a la nostra activitat, a la nostra existència al planeta. I el que vol fer és recopilar la informació científica disponible, també estimular aquella que és necessària per assolir tres grans objectius, que seria comprendre aquest oceà immens, seria conèixer l'estat d'aquest oceà i, finalment,
seria buscar solucions conjuntament per aconseguir un oceà, l'oceà que volem, que podem tenir un ús sostenible d'aquest oceà. Aquesta dècada dels oceans és molt important, aspira a que aquest coneixement científic arribi a la societat, a tots els estaments, institucions, empreses, públic i en general, en definitiva, es vol desenvolupar totes les activitats al voltant de l'oceà perquè entre tots podem contribuir a l'oceà que volem i necessitem. Un missatge molt important que remarca aquesta dècada de l'oceà és que l'oceà té la clau d'un planeta equitatiu i sostenible. Podeu observar que estic parlant d'un oceà en singular i ho estic fent a costa. Suposo que tots sabeu que parlem de diferents oceans, que hi ha diferents oceans, mars, suboceans, submars. Aquí tenim un mar com és el nostre Mediterrani, però la visió que vol fomentar la UNESCO i la que treballem científics és que tota aquesta immensa massa d'aigua està connectada com un únic cos. Un únic cos que està connectat per corrents en superfície i corrents en profunditat. I és aquesta profunditat la que és la gran desconeguda del planeta. Si em permeteu? Molt bé. És important aquest pensament holístic de l'oceà perquè ens permet veure tota la totalitat d'aquest oceà. Nosaltres, quan mirem a l'oceà, només mirem a la superfície. I aquesta immensitat pensem que és tan gran que qualsevol cosa pot ser... És infinit, aquest oceà. Que podem anar fent servir els seus recursos infinitament, que podem anar llançant deixalles infinitament. Creiem que tot hi cap en aquest oceà. Però no és veritat. Realment, actualment, sabem que les nostres activitats han canviat aquest oceà. I és important entendre que la gran diferència, per exemple, que tenim entre el medi terrestre i l'oceà és que al medi terrestre nosaltres som conscients, veiem les conseqüències dels nostres actes. Si nosaltres cremem un bosc, el veiem. Si nosaltres llancem deixalles al terra, el veiem. Però a l'oceà tot queda amagat a sota d'aquesta superfície. I això ens aboca a continuar, deixem anar, i hem convertit l'oceà, encara avui en dia l'oceà és la nostra gran claveguera, I aquí és on trobem coses com aquesta, que potser jo estic al davant, però m'apartaré pel que veieu. Al fons de l'oceà, de vegada, ens trobem deixalles inimaginables. Això és un petit exemple de les moltes deixalles que podem tenir en aquest oceà i moltes que no es veuen, però són igualment perilloses. Molt bé. Doncs en aquest escenari s'enclava aquesta dècada dels oceans, d'acord? Per què estic parlant jo ara aquí d'aquesta dècada? I és perquè l'any que ve Barcelona, tal com s'ha introduït, es converteix en la capital dels oceans. Es converteix en la capital perquè la UNESCO ha escollit Barcelona com la seu de la seva conferència internacional de la dècada de l'oceà. I aquí es celebrarà el 8 i el 12 d'abril. No és una conferència científica, tot i que hi haurà molts científics. És una conferència en què es vol que ens ajuntem administracions, empreses, emprenedors, artistes, professors, educadors i científics, per suposat, al voltant del que són els 10 reptes que ha definit clarament la UNESCO. 10 reptes amb els quals abordar aquests reptes es vol tenir un oceà per tots, l'oceà que tots volem. Durant aquesta setmana a Barcelona hi haurà 3 dies, 10, 11 i 12, que serà el nucli de la conferència. Això passarà al fòrum. Però també hi haurà els dies abans molts esdeveniments a tota la ciutat, sobretot el que seria la franja marítima, en el que participen totes associacions, col·lectius, moltes obertes al públic, i que ens permet, el que volen és entrar en aquesta col·laboració entre els diferents actors interessats en el medi marí. En definitiva, amb aquest missatge el que voldria és que tots en aquest esdeveniment tenim l'oportunitat de participar
organitzant o participant en aquests esdeveniments. I aprofitant aquesta única ocasió per aprendre les possibilitats de relacionar-nos d'una nova manera amb l'oceà i contribuir en el desenvolupament de noves estratègies intel·ligents per construir l'oceà que volem i necessitem. I aquest seria el principal missatge que volia donar. No sé si he contestat amb la teva pregunta, però si no l'anirem desenvolupant al llarg d'aquesta conversa. Jo penso que, i tant que sí, diguem, perquè almenys ja has emmarcat on es concentrarà aquestes activitats a través d'aquests 10 objectius. Ara m'agradaria preguntar-li al Josep Lluís quina és la seva visió des de l'experiència i sobretot des del vincle que ell normalment explica que es necessita entre aquest tipus de conferències i la ciutadania. La Isabel ho començava a anunciar, però em sembla que és un element important, diguem, que tu ens ho puguis explicar. Crec que abans volies posar un petit vídeo i després anem amb la resposta. Gràcies. Of the world population live within 50 kilometers of the coast, and these coastal cities are bound to suffer multiple stressors. These are the areas where the rapid population growth is combined with environmental and socio-economical crisis. The Ocean Decade is an opportunity to address these challenges, bringing together decision-making, science and society, to move from the ocean we have to the ocean we want, for the ocean cities of the future. Ocean Cities Network emerges to create a better relationship with the ocean, connecting research centers with local administrations and civil society. It is a collaborative and bottom-up network by and for the people. Ocean Cities aims to fill the knowledge gap, foster the blue and sustainable economy, and encourage citizens to embrace the ocean. Ocean Cities works in global health approach, cultural connections with the ocean, and fair and just transition into a new economy. We are 26 members around the world. Bueno, m'encanta estar aquí. Moltes gràcies per la invitació. M'encanta també l'oportunitat de conversar una miqueta amb un públic tan familiar, tan proper. Doncs, com explicava la Isabel, les Nacions Unides ens presenten una extraordinària oportunitat. Ens obren la dècada dels oceans. És una oportunitat perquè les Nacions Unides realment són conscients que estem en un moment en què la Terra està malalta, tal com la coneixem, està malalta. I llavors hem d'aprofitar aquesta oportunitat que som, tal com explicava la Isabel, som conscients que la Terra que estem emmalaltint, que el nostre planeta, del que formem part, està malalta per fer un canvi de ruta. És com quan tu estàs malalt i dius, ostres, haig de beure molta aigua, m'haig de cuidar perquè si no em quedaré aquí. Doncs la Terra és el mateix, té aquesta percepció que és un planet finit, que l'estem sobreexplotant i que o canviem la nostra ruta o acabarem molt malament. Les Nacions Unides són molt conscients d'això i s'han adonat, porta 20 anys explicant-ho. Ho van explicar l'any 92 amb l'Agenda 21 pel segle XXI i d'això al llarg dels anys va anar a parar amb els objectius de desenvolupament sostenible, que són això que ens està explicant aquí la Isabel, a l'any 2015. I entremig, l'any 2009, va fer una declaració preciosa a l'Assemblea de les Nacions Unides que es deia Harmonia amb la natura. Per mi això és central, perquè és realment dir nosaltres no som propietaris d'aquest planeta, nosaltres som part d'aquest planeta. Llavors, aquesta visió des de dalt, des de les Nacions Unides, i que també la Unió Europea ha incorporat els darrers anys amb tot el que són els fons verds, tots els programes de recuperació, que té molt clar que l'eix ha de ser la sostenibilitat i la capacitat de que el planeta es mantingui i es restauri al llarg dels anys. Doncs tots aquests programes des de dalt, ara el bonic és que hi ha aquesta sensibilitat ciutadana de que això és necessari i no cal tampoc donar-li moltes voltes. Si nosaltres anem a l'Instagram o veiem les xerrades, de seguida ens arriben aquests missatges. Ja comença a haver una massa crítica molt fonamental de gent que som conscients que nosaltres som part d'aquest planeta i que l'hem de respectar. I tot això que ve de les Nacions Unides, per què ens plantegen ara la dècada dels oceans? Perquè diuen
tal com ens explicava la Isabel, l'element central i essencial de la vida del planeta, de la nostra vida, de la que formem part, són els oceans. Si alguna cosa som oceà, som aigua. El 97%, pràcticament tota l'aigua líquida que està al planeta està als oceans. O sigui, nosaltres som oceà, és aquesta aigua que està contínuament donant la volta al món i passant per l'atmosfera i pels rius i entrant dintre nostre i tornant a sortir nosaltres. Nosaltres som aigua, som oceà, i si hi ha alguna cosa que ens connecta i ens permet visibilitzar que hem de canviar la nostra ruta, doncs són els oceans. I és per això que les Nacions Unides diu la dècada dels oceans, com ja ha fet unes quantes conferències dels oceans. I aquesta és la primera vegada que diu fem la dècada dels oceans i fem la primera conferència presencial aquí a Barcelona, perquè tal com explicava, aquí a Barcelona hi ha tota aquesta mirada i tot aquest suport des de les institucions, però també des de la gent, des de la ciutadania. Fem aquesta conferència aquí per poder parlar entre nosaltres cap on volem anar. I aquest programa que acabeu de veure, Ocean Cities, és un programa d'una trentena de programes estructurals de les Nacions Unides. I el seu objectiu és precisament això, que nosaltres com ciutadans que formem part d'una ciutat com Barcelona o com tantes comunitats costaneres, puguem conèixer millor l'oceà, però també puguem dir l'oceà, la ciutat, no acaba en una línia impermeable, infranqueable, rígida, de costa desnaturalitzada, no. La ciutat entra dins l'oceà, l'oceà forma part de la ciutat, la línia costera, els ecosistemes marins formen part de la ciutat, tant en el coneixement com la nostra percepció i la nostra experiència sensorial, sentimental. Llavors aquest és l'objectiu. En la mesura que tu ets capaç de percebre i experimentar l'oceà, aquest oceà forma part de la teva vida i tu te l'estimes. A mi m'encanta aquesta idea dels sentiments, sentits i ment. Quan tu agafes la ment i l'ajuntes amb els sentits, l'experiència sensorial, què és el que apareix? Apareix alguna cosa preciós, el sentiment, que el sentiment és el que et transforma. Tu t'estimes les coses i això et fa que la teva actitud, quan realment te les estimes, que la teva actitud canvia. Ja dius, no només ho coneixes i penses és important, sinó que també actues en conseqüència. L'acció, petita acció diària, passet a passet, això és el fonamental. I aquest programa Ocean Cities intenta anar en aquesta direcció. Moltes gràcies, Josep Lluís. Jo penso que ho has explicat molt bé i has tocat un tema que a l'Isabel també hi havia passat i que m'agradaria, per informar i per explicar-ho bé, que moltes vegades les conferències, els COPs, es veuen com un tema molt centrat en científics o en polítics. I en canvi, m'agradaria que expliquéssiu això que ja heu deixat veure, que tal com us ho imagineu i tal com ho està fent la UNESCO i tant com li demana la Fundació que siguem organitzadors, aquí es pretén que sapiguem portar a la ciutadania. Expliqueu-nos una miqueta com funcionarà una conferència que, a més de científics, vosaltres parleu de la gent, perquè no és el més normal. No és el més normal i realment és tot un repte, no? Juntar tants diferents agents dintre d'aquesta gran conferència. Hi ha dues eines fonamentalment. Una és tot el que es denominen aquests satellite events, que són events satèl·lits que passaran a molts llocs de la ciutat. I aquí hi haurà propostes que vindran des d'empreses, des de col·lectius més socials, des d'administracions. S'està intentant, aquesta selecció es farà els pròxims mesos, però la UNESCO el que farà és seleccionar aquests esdeveniments que realment són integradors, els que intenten integrar més d'un sector. Que realment, llavors, aquesta és una de les prioritats, no serà exclusivament aquests esdeveniments, però sí que hi ha aquesta vocació d'intentar transgredir el món científic i anar més enllà de la societat. La següent eina que es farà a l'organització és a partir de les mateixes sessions formals de la conferència. No tindran, de fet, el comitè organitzador ja no es diu ni comitè científic, que és el clàssic de les nostres conferències, es diu el comitè de programa, per evitar aquesta concepció científica. I els ponents no seran únicament científics. I no seran ponències que se'ns desenvoluparan més al voltant de taules de discussió, amb el que poden interactuar diferents agents.
veurem el resultat, però realment s'està fent un esforç d'incloure no només en aquests ponents el perfil típic d'investigadors, sinó altres tipus de perfils de membres de la societat. Veurem després el resultat. Doncs em sembla que és molt interessant donar-ho a saber i a conèixer i sobretot fer, com estàs fent, Isabel, una crida a que tothom se senti capaç d'identificar-se en algun d'aquests events que poden haver-hi. En aquest sentit, Josep Lluís, he vist també en el vídeo que com a lema era quina ciència necessitem, no? I això també vol dir que la ciència no va per si sola, sinó que ha de tenir una certa practicitat. Explica'ns des d'un institut de ciències com s'aconsegueix sortir d'aquest àmbit quasi bé de laboratori cap a un àmbit de difusió, d'explicació a la gent, d'ús possible. Sí, gràcies. Mira, m'encanta també perquè em dona l'oportunitat de donar una pinzellada sobre l'Institut de Ciències del Mar. Aquí tenim un institut que porta més de 70 anys de vida, que està arrelat des de sempre aquí a la Barceloneta, i és l'Institut de Recerca Marina capdavanter de tot el Mediterrani, de tot el sud d'Europa, en producció científica. I és un institut que no solament fa ciència d'excel·lència i també forma molta gent juntament amb les universitats, tot això, però també té, com santo i senya, un compromís amb la societat. I això lliga perfectament amb el que tu estàs explicant, no? És la dècada de la ciència oceànica pel desenvolupament sostenible. La ciència, tal com tu dius, és preciosa i és un privilegi poder ser científic i poder ser oceanògraf. És un luxe, soc un afortunat. Però si aquesta ciència no té un impacte, i més a dia d'avui amb aquesta situació de crisi que estem tenint, si no té un impacte transformador en l'entorn i en les persones com part d'aquest entorn i en la pròpia natura, perquè tot ha d'evolucionar cap a una complexitat de la que formem part. Si no té aquest impacte transformador d'evolució, de creixement, llavors perd molt del seu sentit. La ciència, per això és ciència oceànica pel desenvolupament sostenible. L'èmfasis està en l'impacte transformador que ha de tenir aquesta ciència. Llavors nosaltres, des de l'Institut de Ciències del Mar, i ho compartim amb les universitats catalanes i amb tot aquest associacionisme que hi ha aquí a Barcelona i a Catalunya, doncs pensem que és una extraordinària oportunitat per mobilitzar-nos encara més, i que hi haurà el canvi. El canvi està venint i gràcies a aquesta mobilització vindrà, sense cap dubte. Moltíssimes gràcies, Josep Lluís, i jo penso que també queda molt ben explicat. Aprofitant que l'Isabel, a més de professora i investigadora, coneix molt bé el tema del clima, en algunes ocasions hi ha gent que, i jo penso que tu ho has explicat bé quan has dit, que som aigua, no? Però m'agradaria demanar-li una mica a l'Isabel aquest vincle tan directe i que d'una manera fàcil ens expliqui per què parlar d'oceanografia és parlar de canvi climàtic, és parlar, per veure aquesta relació tan directa. Sí, hem de pensar, normalment quan nosaltres pensem en clima, de seguida pensem en l'atmosfera, no? Atmosfera, certament la meteorologia depèn bàsicament de l'atmosfera, però quan parlem del clima ja no només parlem d'atmosfera, parlem també de l'oceà, del gel, de la superfície de la biosfera, són molts els components que hi ha dintre d'aquest sistema climàtic. I l'oceà és fonamental, perquè d'entrada intercanvia molta energia entre l'oceà. Quan dic energia parlo de calor. Hi ha un intercanvi continu entre l'oceà i l'atmosfera que té unes implicacions molt grans en el clima. També l'oceà és la font d'humitat que ens arriba a terra i que ens dona la vida a terra. Per tant, qualsevol canvi en el clima, en l'atmosfera, té repercussions a l'oceà. M'agradaria donar una xifra que és molt contundent. Quan estem parlant d'escalfament i tenim molt clar els objectius del Tractat de París, que és intentar no sobrepassar l'1,5 i sobretot no els 2 graus globals, i són objectius que els científics subratllem que realment és un esforç molt gran que hem de fer tota la societat. I quan parlem d'aquest escalfament de 2 graus, 1,5, estem parlant de l'atmosfera. Però hem de saber que a l'oceà està emmagatzemant més del 90% de l'escalfament total del planeta. O sigui, l'emmagatzemament d'energia que hi ha a l'oceà és molt més gran.
I d'aquí també l'impacte que hi ha a la vida de l'oceà, entre altres coses. No? Un dels objectius dels challenges definits per aquesta dècada de l'oceà, està al voltant del clima, perquè realment el clima condiciona la vida de l'oceà i ens condiciona a nosaltres. I per tant, la recerca del clima dintre d'aquesta conferència és també molt activa i molt present. I de fet, quan parlem d'aquestes conferències que parlaves, de la COP, que tenen un impacte o haurien de tenir un impacte important en les polítiques dels països a partir de la ciència, doncs la ciència de l'oceà és fonamental, està allà present també, i els científics de l'oceà també estan allà. Molt bé, moltíssimes gràcies. A mi m'agradaria, des de la posició de moderador, però com a fundació, també fer una petita explicació. Em semblava molt interessant veure aquesta vessant científica i aquesta vessant ciutadana, que jo penso que l'heu explicat molt bé, que hi ha aquesta crida. I aquí falta un tercer element, que en aquest sentit el vull explicar, de la implicació que hi ha hagut per part de les administracions a l'hora d'aconseguir tenir aquesta conferència portada, diguem, a Barcelona. Barcelona té moltes raons per les quals pot ser el host, l'amfitrió d'aquestes conferències, però hi havia d'haver-hi una voluntat política. I en aquest sentit, tant el govern d'Espanya a través del CSIC i de l'Institut de Geografia, com l'Institut de Ciències del Mar, amb la seva vinculació amb la Generalitat de Catalunya, com l'Ajuntament, van veure molt clar que era una molt bona oportunitat, ho van vincular-ho molt ràpidament amb un gran esdeveniment a l'oceà, com és la Copa Amèrica, i es va voler, diguem que al mateix temps que parlem d'un efecte lúdic, que parlem d'un efecte esportiu, tot això passa amb el mateix mitjà on parlarem a la dècada dels oceans, que és el mar, i que per tant es va voler, diguem, vincular per tal, diguem, de no centrar-ho tot el que és Copa Amèrica només, diguem, amb la part esportiva, sinó que hi ha tota una sèrie de projectes de llegat i aquest n'és un. I és important també fer-vos saber que tant l'organitzador, ACE, com la Fundació i totes les administracions estem treballant per poder presentar una carta de sostenibilitat del món de la nàutica. És a dir, la nàutica, la navegació, la vela, que per si són nets de mena, volem que també sigui un altaveu per encara ser-ho més. I perquè la mateixa vela digui, home, doncs hi ha embarcacions que en vez de portar un motor elèctric, podrien portar un motor elèctric, hi ha temes de la posidònia, hi ha temes, diguem, de l'ús, diguem, que en fem del mar, que fins i tot el que més se l'estima, els que el fan servir, també n'han d'aprendre. I que, per tant, aquí hi ha hagut una voluntat per part de les administracions de dir, tenim la Copa Amèrica, tinguem també la conferència per parlar, diguem, d'aquestes solucions als problemes que avui en dia tenen els nostres mars. Doncs moltíssimes gràcies. No sé, Isabel, Josep Lluís, si per tancament donar un darrer missatge. Bueno, a mi m'agradaria dir que aquesta notícia que acabes d'anunciar la valoro molt, o sigui, és una molt bona notícia i realment aquest és un dels objectius de la dècada de l'oceà, no? Fer que tots els agents, totes les institucions que treballem al voltant de l'oceà ens impliquem en fer canvis intel·ligents per millorar la salut d'aquest oceà, i penso que aquesta és una molt bona notícia i confiem que aquesta conferència sigui el motor de molts canvis, de moltes reflexions que puguin fer per tots un oceà molt més sa. No sé. Totalment d'acord. Pensar que des dels grans gestos fins als petits gestos tot suma. I jo crec que aquí és el nostre repte diari, a cada instant tenir consciència de que aquest gest com està portant-nos en el camí correcte. Llavors, senzillament això. Moltes gràcies per l'esforç. Doncs us esperem a tots. Això serà a l'abril d'aquest proper any i fem-ho de veritat, aconseguir que la gent el visqui i que tots hi siguem. Moltíssimes gràcies, Isabel, Josep Lluís. Hi ha un vídeo final, dius? Molt bé, moltes gràcies. Welcome to Barcelona, a city with years of tradition in marine research and marine science. Known for its commitment to promoting a sustainable ocean economy as a driver of competitiveness, job creation, and an equitable society for all generations. An ideal location to discuss the future of our ocean.
a unique setting for the 2024 Ocean Decade Conference. Marking the 4th year of implementation of the UN Decade of Ocean Science for Sustainable Development 2021-2030, the conference will gather government leaders, scientists, the private sector, philanthropy, and civil society from global to local. They will come together in Barcelona to celebrate achievement and set joint priorities for the future of the ocean decade and thus the future of the ocean. Come, participate, listen. Contribute to interactive and inclusive dialogues on the role of ocean knowledge to help humanity solve some global challenges such as climate change and biodiversity conservation. Engage with people from around the world. Take part in workshops, enjoy exhibitions, and share your innovative ideas to contribute to sustainable development. Be part of the change. Join the 2024 Ocean Decade Conference, and together we can deliver the science we need for the ocean we want. Molt bé.